La Marina d'Empuria Brava duplica el nombre d'habitants empadronats respecte al centre històric. El padró municipal de Castelló d'Empúries a 31 de desembre del 2023 s'ha tancat amb 12.565 persones empadronades. A la Marina d'Empuria Brava hi ha registrades 8.103 persones, mentre que al nucli de Castelló n'hi ha la meitat, 4.462. Pel que fa a la xifra total, el nombre d'inscrits és lleugerament superior a la registrada el 2022, quan l'any es va tancar amb 12.245 persones inscrites, és a dir, actualment hi ha 320 persones més empadronades. Amb 87 nacionalitats representades, l'espanyola continua sent la majoritària, amb 6.686 persones, seguida del Marroc, amb 1.618, i França, amb 872, que en només un any ha duplicat el nombre d'empadronats. El rànquing continua amb Romania, Alemanya i Rússia. De les dades del padró podem veure com un nombre important d'ucraïnesos que l'any passat van arribar en acollida han tornat al seu país o s'han reubicat en una altra població. L'any 2022 els ciutadans d'Ucraïna van passar de 106 empadronats l'any 2021 als 407 i aquest 2023 la xifra ha baixat a 304. El top 10 de les nacionalitats el tanca Itàlia i Pakistan. A la llista, però, també hi ha nacionalitats que només tenen un representant, com Zàmbia, Tanzània, Síria, Haití o Japó, entre molts altres països.